Ja entrem a partir d'aquest moment ja en matèria dintre del que és la taula de debat d'avui dijous amb els convidats que ja els hi presento. Ja es coneixen entre ells, eh? Vull dir, no pensin que són desconeguts entre ells dintre d'aquesta taula. I per tant, això suposo que es notarà en els propers minuts. Jaume Gilabert, que és l'alcalde de Montgai i l'expresident de la Diputació de Lleida. Bona nit i bona hora. Hola, bona nit a tothom. Ens acompanya també l'exregidor de la Paeria, Enric Oró. Bona nit. Bona nit i bona hora. També està amb nosaltres la membre del Consell General de Ciutadans, Àngeles Ribes. Bona nit. Bona noches. I la secretària general de la UGT a les Terres de Lleida, Rosa Palau. Bona nit. Hola, bona nit. Ja saben vostès que les caixes han deixat de donar paelles a tort i a dret, també hipoteques, també crèdits. I ara es parla doncs, molt d'intervencions, molt de fusions, molt de bancarització, però la ciutadania també té un tema que li preocupa d'una manera molt especial, i és el tema de les obres socials, del què passarà doncs, amb aquesta tasca social que fan les caixes d'estalvis i que potser pot quedar en perill si això es converteix en les caixes es converteixen abans i bé, canvia el sistema financer a nivell del que són les entitats. A veure, després parlarem al final de l'obra social. En aquest moment les caixes tenen tres problemes importants. Hi ha tres entitats que estan amb problemes molt importants. Una és Catalunya Caixa, que ahir va sortir a subhasta, avui surt a subhasta, perquè està el 87% depèn del FROP, del Banc d'Espanya. Després hi ha una cosa que no es parla, però que s'ha de dir, que és Nova Caixa Galícia, que també té un gran forat. I jo crec que el problema més important, perquè jo suposo que Catalunya Caixa se'l quedarà al Santander, però el problema més important serà Bankia. Bankia són una fusió de 7 caixes. La caixa més important és Caja Madrid i Bancaja. Les dues tenen un forat immobiliari brutal. Estic totalment d'acord amb el que diu l'Enric, ell és un gran entenedor, però és cert, jo estic d'acord amb tu, desgraciadament. I n'hem parlat amb alguna altra tertúlia aquí, el tema de les caixes. És allò comú dels despropòsits, no? Per desgràcia nostra, perquè a Catalunya teníem un sistema de caixes d'estalvi important, si no m'ha errat crec que n'hi havia 17, quedarà 3. Una la tenim la sort de tindre a Lleida, que és la caixa de Guissona, quedarà la caixa dels enginyers de Catalunya i dels arquitectes, són dues caixes diferents, són caixes molt petites, i no quedarà absolutament res més. Evidentment, no afegiré res. A mi el que em preocupa és que amb el tema de les caixes i de les fusions que hi ha hagut és la pèrdua de llocs de treball que això ha comportat. Prejubilacions i pèrdua de llocs de treball que s'han hagut de fer, cadascú un perfil diferent, se'n faran, i vulguem o no vulguem, tot això repercuteix moltíssim a la classe treballadora i, per tant, jo amb això me preocupa tots els números, però evidentment això passarà igual, però sí que em preocupa els llocs de treball d'aquesta gent que no es torna. Hi ha els objectius d'allò de dir, doncs ara s'ha de col·locar participacions preferents, per exemple, o ara s'ha de... Sí, sí, no, deuda subordinada. Exacte, i això s'ha refredat, no? Sí, es que, a ver, aquí se ha explicado muy bien el problema. El problema es que el modelo de la caja debía haber sido otro, que fue el que primigeniamente fue concebido, y se lanzaron todos a la locura de ofrecer el mismo tipo de producto. A ver, la frase era siempre, es que nos lo están ofreciendo el banco de no sé qué, no lo voy a ofrecer yo también. Entonces embarcaron en una carrera disparada a ofrecer según qué tipo de producto bancario, que luego no podía ser respaldado por la carga impositiva que tenían detrás, eso estaba claro. Claro, ¿qué pasa? Que ha habido que cerrar, y luego también el tema de esos consejos de administraciones en los que empezaron a entrar partidos políticos y venga, tutti plen allí, y bueno, se tomaron decisiones en las cajas que no se deberían de haber tomado jamás, jamás. Muy forzadas por esos consejos de administración que estaban completamente politizados. Claro, ahora, como dice él, ¿se podía haber evitado? Sí, pero no se quiso. Porque una cosa es poder y otra es querer, y aquí es que ni se ha podido ni se ha querido tampoco. Resultado, pues fuera cajas, y como muy bien dices, directores de toda la vida que te habían llevado la libretilla desde que eras prácticamente un crío, te los van cambiando de oficina cada 2 por 3, entre otras cosas porque se están dando cuenta de que hay mucho impositor que ha tenido muchos problemas con productos de este tipo, de preferentes, de swaps y cosas de estas, que se va a protestar a su director de toda la vida y que podemos llegar a algo más que a las manos. Entonces, pum, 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 los van cambiando todos, y entonces te encuentras que un buen día te llega una carta a tu casa que te dice que, bueno, que a partir de ahora yo seré tu director, y te dicen, a mí ¿por qué me lo cambian? Pues igual me cambio de caixa, o de caja. Aquest és un altre problema, perquè, clar, això va en perjudici, evidentment la Rosa ho ha dit molt bé, de llocs de treball, però va en perjudici a la competència.
El dia 28 teníem en aquesta mateixa casa una mena de taula de debat diferent, que la va veure molta gent, ens ho va comentar que la va veure molta gent, enfocada justament a la vaga del dia 29. El dia 29 va haver la vaga general, però des del dia 29 per aquí fins a data d'avui, doncs, la veritat és que jo no sé si no mirem massa els diaris, però hem vist molt poc moviment pel que fa doncs, a les reaccions i a la possible afectació anímica que el govern hagi pogut tenir envers amb aquesta aturada general. Bé, jo no sé si va ser arrel del debat que vam tindre el dia 28 aquí o no. Ojalà. Però si hi va haver molta gent, també podria ser un dels motius de que el dia 29 hagués sortit un èxit. I parlo per les Terres de Lleida, tant a nivell percentual del paro a les Terres de Lleida, de les grans empreses, com la sortida massiva de la gent a la manifestació per la tarda. Ángeles, èxit de la vaga general? Jo crec que no. En fi, jo m'alegro que ella se sienta satisfecha i tal, com no pot ser d'altra manera. No per nada, eh? Los números mandan y los hechos también. Mira, yo me estuve paseando por la ciudad precisamente ese día, yo aquel día no trabajaba. ¿Hiciste vaga? No, hice huelga, es que a mí no me tocaba trabajar aquel día. Tampoco que tú hubieras añadido a la vaga. No, mira, yo hubiera salido a la huelga si lo hubieras hecho en el 2009 cuando se estaban destruyendo 3.300 puestos de trabajo por el gobierno de Rodríguez Zapatero. Pero no te recordes, que van fer unir el 2010. No te recordes, ja havia Rodríguez Zapatero. El dia que la festa a Lleida. Era una vaga general. L'estat espanyol no té cap culpa que sigui festa a Lleida. Ui, que de huelga general tan temible le hicisteis al gobierno de Rodríguez Zapatero. No, van fer una huelga general com aquesta, convocada. ¿Qué conseguisteis, aparte de eso, con la huelga en la reforma laboral? Sí que vam que no fue consensuada tampoco por el gobierno de Rodríguez Zapatero. Però vam aconseguir que el govern se sentés i aquella reforma laboral, Àngel, si tu te la mires com estava, a com estava, es havia dissolit moltes coses, moltes. Bueno, resumiendo, yo no creo que fuera tal éxito, pero bueno, esto es cuestión de percepciones, ¿eh? O sea, pero vamos, lo que sí está claro es que, como tú bien has dicho, donde tenía que haber habido un antes y un después, yo el después sigo sin verlo, y además no lo veremos. Claro. O sea, yo dudo muchísimo que este gobierno, que tiene una mayoría absoluta y que, vamos, nos ha cortado un pelo diciendo que no iba a subir impuestos y que luego las ha subido, del brazo a torcer en la reforma laboral porque le hagan una huelga. Es que me extrañaría muchísimo, francamente. Yo creo que no lo va a hacer. Otra cosa es que tuviera que hacerlo o no, no voy a entrar allí, pero creo que no lo va a hacer. Y luego, bueno, pues yo, ¿qué quieres que te diga? O sea, hay cosas que son de recibo y cosas que no son de recibo, ¿eh? Y entendiendo muchísimo según qué situaciones, yo hay otras situaciones que no comparto. Y, por ejemplo, uno de los motivos que os llevó a salir por el tema de la huelga fueron los cursos de formación, de los cuales, me dirás que no, pero... Hombre, porque tú no lo has convocado y nosotros sí, sabemos los motivos para que hemos convocado una vaga, ¿eh? Bueno, es que... Em diràs tu els motius que hem tingut un sindicat per convocar una vaga, tu que no és sindicalista, que ets empresària, per favor. La ciudadanía nos respalda. Bueno, estamos hablando de cifras que des vosotros, 10.000 persones fueron a la huelga. No, és que es veia, a la huelga no, a la manifestació. A la manifestació, perdona. A la manifestació. Yo te puedo decir que me estuve paseando por la calle Mayor, el mayor centro comercial, durante varias horas, arriba y abajo, a ver qué sucedía, y te puedo decir que al paso vuestro... Tancaven, com sempre, eh? Clar, però això és segur. I després abrien. A mi això no me parece un seguimiento de huelga masivo. Però pregunta'ns quin calaix vam fer aquell dia. O no, és que... I quin calaix feien uns altres dies, si en feien poc, aquell dia en van fer menys. Què gran favor hicisteis al comerç aquell dia? Què gran favor hicisteis a la pequeña empresa aquell dia? El comerç, que ja es queixa, el comerç ja es queixa amb motius de que avui no venen, el que hem de fer és ser solidaris amb els treballadors perquè puguin comprar si guanyen diners. Mira, jo és que con el tema de les huelgas generales no creo en ese aspecto. Ah, bueno, és que m'estanyaria que hi creguessis tu. I decirle que tiene que cerrar por solidaridad con sus compañeros. No, els compañeros no. Le tienes que dejar la libertad de que es cosa cerrar o no cerrar. I que no ho van fer. Però no m'estàs dient tu que avui ni tancaven. Sí, que vuestro paso cerraban por miedo. I després abríem. Devíem anar cara tapada i amb metralletes? No, ibas con huevos llenos de pintura i, per exemple, la major tienda que és el Zara, per més senyes, la llenasteis llenita de pintura. De? Pintura. A dins de la botiga? I en les portes. I els de seguretat que feien? Cerraron, para no enfrentarse, Rosa, si lo sabes. Que ho sé, no, Àngels, no. Yo lo que he dicho es que se coacciona la gente y eso no debe de ser nunca en una huelga. Perdó, acabo aquí. I des de... Nosaltres el que fem ho fem a cara descoberta, però i el món empresarial que alguns fan les pressions allà dins la porta tancada, frente a frente amb el treballador, què me'n dius d'aquí? Hablamos, Rosa, de los convenios y de las discusiones que se tienen con los abogados cuando hay un problema de despidos y las presiones que se hacen por parte de los abogados de los principales sindicatos. Pues,